benvingut. Sí. Opa, què, anem per feina, que tinc pressa? Jo li volia preguntar per començar com es presenten les festes. Fatal. I això? Soc autònom, però representa que vostès han fet diners, Tu ets imbècil, oi? L'altre dia vaig anar al metge de l'assegurança, 3 mesos d'espera, però vostè va anar a la Seguretat Social? No, el metge de l'assegurança, per privat. Però ara està així, es veu que els traumatòlegs tenen molta feina i no hi ha hores lliures. Bueno, escolta'm, que me'n vaig a veure el traumatòleg, em mira i em diu hem d'operar això s'ha d'operar. No entra pel seguro. Com que no entra pel seguro? Puja aquesta operació, puja molts diners i no entra pel seguro. Fotis! Però si fot 20 anys que estic pagant! Oh, collons, em va dir que anés a la Seguretat Social i que no anés pel metge de capçalera, que tardaria mig any a que em donessin hora, que me n'anés per urgències. Urgències! Eren les 5 de la tarda i a les 8 em criden perquè entri a veure la doctora. Coi, a les 8 de la tarda? No, a les 8 del matí. I tot el matí sentim bronques des de casa. Vinga, correu, les taules, prepareu la taula, no sé què, els canelons, l'escudella, cony, que arribarà la família i encara té. Llavors arriba la família i tots rient.